estem fent és una ronda de visites als diferents parcs de la xarxa de parcs de la Diputació. Volem doncs, avaluar eh, l'estat en aquest moment de les nostres instal·lacions i el nombre de visites que té cada parc, per tant, el nivell d'afluència, i comencem, doncs, a, evidentment, a preparar projectes de comú acord doncs, amb els ajuntaments. Concretament, els eh, projectes eh, van en la línia doncs, de fer que aquests parcs eh, trobin amb els ajuntaments colindans eh, i amb els ajuntaments que tenen al doncs, seu terme municipal la eh, part de parc natural eh, doncs, la possibilitat de desenvolupar estratègies conjuntes. Com quines? Doncs el parc a taula. El parc a taula és una de les propostes que nosaltres tirem endavant, que és intentar eh, doncs, que tota l'activitat agrícola, tota l'activitat eh, que s'està donant al voltant dels nostres parcs naturals pugui doncs, agafar valor i, per tant, eh, pugui aflorar productes eh, de proximitat, productes eh, de gastronomia i, per tant, productes eh, que tenen un valor perquè també aquests municipis en puguin, doncs, els puguin fer seus i puguin doncs, generar progrés i activitat econòmica. En definitiva, busquem un paisatge productiu, que és aquest parc natural, que és un parc que s'ha de preservar, però que a la vegada no només eh, doncs, l'hem de mantenir eh, doncs, preservat, sinó que també doncs, pot aportar a nivell de, com dèiem, de gastronomia, de productes, de patrimoni cultural, i aquest és un dels els objectius que treballarem. Aquest és un parc que té un pressupost per doncs, la seva el seu funcionament d'un milió d'euros i avui amb els alcaldes concretarem doncs, quins són els projectes més imminents. Un dels projectes que a nosaltres ens agradaria és abordar doncs, que aquest, les instal·lacions de la Diputació dins aquest parc depenguin més d'energia de, doncs, sostenible i, per tant, doncs, instal·lació de plaques solars en comptes de de dependència d'energia elèctrica. Aquesta seria una de les qüestions que treballem. L'altra és efectivament el tema de les visites, no? de eh, quin impacte estan tenint en aquest moment les visites a nivell d'impacte doncs, en la diversitat o la biodiversitat del parc. I en aquesta línia s'està fent un estudi doncs, de biodiversitat del Parc Natural de Sant Llorenç, també per tenir l'anàlisi complet i veure com hem d'afrontar, doncs, a aquest ús intensiu que té per part doncs, dels ciutadans i ciutadanes del Vallès i de tota aquesta àrea.